parlaré d'un llibre, a veure, quin agafem? Oh, mira, aquí tinc un llibre, agafarem el llibre de Estels Vermells. Espereu, que surto. Aquest llibre, que és el d'Estels Vermells, ja el Gerard, que és aquest, que és el protagonista principal, i viu en una família d'esquirols i no sap volar. Així que va a veure la senyora Damiana a veure si el pot ensenyar a volar, però com ella tampoc no pot, li diu que vagi a veure el Conrad, que és el que més sap de l'art de volar. Així que el van a veure i viuen moltes aventures per al camí. I ja el senyor final, que no us l'explicaré, i si el voleu saber us el teniu que llegir. Adeu!